Encapçalat encara pel vent a la meitat sud de Catalunya. Veiem-lo. Aquí tenim amb intervals de núvols. Serà una tarda de sol, d'alguns núvols prims, a gran part de la Costa Daurada, Costa Barcelona, àrea metropolitana, conurbació barcelonina, comarques gironines i cap al Pirineu aquesta pertorbació poc activa que ens ha de visitar aquesta tarda. Això sí, 4 gotes, plogims, amb una cota de neu, però que ha d'anar pujant ràpidament cap als 2.200 metres i fins i tot de cara a la propera nit cap als 2.400 metres. Precisament veiem aquest detall amb aquests intervals de núvols. Sempre amb aquesta variabilitat, amb aquest vent sempre menys destacable a la meitat nord de Catalunya i, en canvi, més intens a la meitat sud del país. Cop d'ull, ara el pronòstic que ens porta el vent, com dèiem, la cota de neu força elevada i atenció al termòmetre. Ara mateix, a aquesta hora, hi ha màximes al voltant dels 20-22 graus en alguns punts de la costa sud. Demà al matí, menys núvols, la temperatura mínima que puja una miqueta més, el vent protagonista a l'àrea del Pirineu, protagonista a la meitat sud de Catalunya, però sempre amb aquesta intensitat més elevada a la meitat sud del país. I de cara a demà a la tarda, més sol, mantenint-se el vent i altre cop la temperatura protagonista. Anem acabant i ho fem amb imatges del que és notícia també a molts llocs de Catalunya. Aquesta sequera pronunciada que es viu, per exemple, en el cas de la comarca d'Osona, igual que a molts indrets ens han arribat aquestes fotografies de